cançó, pot ser que no tingui cap interès en preguntar-se què és exactament aquesta cosa que canvia. I pot cantar la cançó tantes vegades com vulgui, la pot cantar a molts llocs davant de molta gent, inclús pot passar que la gent l'aprengui i la canti amb ells també. Si diguem que la cançó pot fer totes les coses que les cançons fan, pot tenir una vida normal la cançó, sense que el músic hagi hagut de preguntar-se què és exactament aquesta cosa que havia fet. Fins que un dia, per la raó que sigui, decideix anar a l'SGAE i registrar aquesta cançó com a pròpia. Si alguna vegada heu parlat amb algú de l'SGAE, veureu que són gent que no estan gaire per miraments. I és fàcil pensar que no acceptarien que volguessis registrar una cosa que no saps ben bé el que és. Aleshores, en aquell moment és imperatiu establir clarament què és i què no és aquella cançó. I el que s'estableix com el que és la cançó, segons queda escrit en el moment de fer el registre, són tres coses. Una lletra, una melodia i uns acords. Em permetreu que no parli de la lletra perquè vull centrar-me en el cas específic de la música. Aleshores, des de la perspectiva de la música, si hem de creure el criteri d'aquesta mena de policia de l'intel·lecte que és l'SGAE, una cançó consisteix en dues coses, en una melodia i uns acords. Però qualsevol persona que hagi tocat o ha cantat una melodia sap que pots fer-hi moltes modificacions sense que deixi de ser la mateixa melodia. I el mateix passa amb una sèrie d'acords. I el criteri pel qual, encara que hi haguem fet moltes modificacions, tenim clar que segueix sent la mateixa melodia, depèn d'aquesta enorme pluralitat de cançons que compartim en una cultura i és molt difícil d'establir inequívocament. De fet, en molts casos, si no tinguéssim l'ajuda del títol i de la lletra de la cançó, no podríem saber realment si el que estem sentint és una versió molt rara d'aquella cançó que coneixem o una altra cançó diferent però que s'hi assembla. O si pensem, per exemple, en les versions que Bob Dylan ha fet al cap dels anys de les seves pròpies cançons. Hi ha concerts de Bob Dylan als que, si no sentíssim la lletra, no podríem saber quina cançó està cantant. Per contra, una cançó com, per exemple, Flor Groga, dels Manel, conté girs melòdics i harmònics que fan pensar molt en Torramona, de Bob Dylan. De manera que, si no fos perquè identifiquem la diferència en les veus i en els arranjaments, que són coses que no estan en el registre de l'SGAE, potser hauríem de dir que els Manel regien Bob Dylan i que Bob Dylan ha escrit moltes més cançons de ja les moltes que sabem que ha escrit. O sigui que tot sembla indicar que el criteri pel qual l'SGAE convida els músics a registrar les seves cançons és una absurditat. Però una absurditat quan ingressa en el terreny dels diners, del dret i de la legitimitat o la integritat morals es converteix en una impostura. I és interessant adonar-se que aquesta impostura no es dona fins que el músic, probablement sense altra intenció que guanyar-se la vida, ha anat a fer un tràmit legal pel qual ha hagut d'establir inequívocament què era exactament allò que havia fet. És a dir, ha hagut d'abraçar, acceptar la categoria abstracta de la cançó, de l'obra, no? Que depèn en última instància de la categoria romàntica, del subjecte creador. Aquesta és una de les tantíssimes vegades en què una idea romàntica, suposadament apolítica i pura, està en la base de les iniquitats que aquesta mena de capitalisme integral en el que tots estem immersos comet. Aquest capitalisme del qual els mitjans de comunicació dominants ens diuen cada dia que no podem sortir. Bueno, tal com l'he exposat, aquesta idea està pensada molt específicament en el cas de les cançons, però de fet remet una idea d'abast una mica més general i que crec que és una idea que està en l'ambient, que a aquestes altures ja és clara però que potser no hem acabat d'assumir del tot. I aquesta idea és que en realitat no existeixen les obres musicals,
sinó que existeix la música.